Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a un nou tutorial del Violiste Valencià. En aquest cas ens plantegem fer funcionar i crear i composar amb el MuseScore de manera bàsica i simple. Així doncs, és important recalcar que el MuseScore és un programa de codi obert, un programa lliure de descàrrega i gratuït. Així doncs, podem fer alguna contribució, si així ho requerim, per tal de seguir ajudant a la seva evolució i perfecció com a programa de creació de partitures. Molt bé, iniciem el nostre MuseScore. Si tenim el MuseScore 4, cal tenir en compte, si hem instal·lat aquest programa, que podem disposar d'un subprograma afegit que se'ns iniciarà amb l'arrencada del nostre Windows per tal de poder configurar i gestionar les altres aplicacions que pertanyen a la companyia, com podrien ser l'Audacity, podrien ser l'StaffPad o altres. En aquest cas jo la tinc desactivada en l'inici del meu Windows, però per tal de que pugueu veure, aquí teniu com es veu. Sí? Sortim d'aquesta, no ens interessa ara mateixa, només ens interessa el nostre MuseScore. El primer que ens trobarem en aparèixer el MuseScore és aquesta pàgina de tutorials per defecte de la companyia, del propi programa. A nosaltres ara mateix ens interessa el nostre tutorial, així que ens n'anem a la columna de l'esquerra, secció partitures, i ja ens apareixeran totes aquelles partitures que tinguem o ninguna, simplement aquesta icona que us estic senyalant ara mateix. És la icona que ens interessa. De la mateixa manera també podem anar al menú superior esquerre, a Fitxer i crear una nova partitura si així ho considerem. En aquest cas, cliquem Més. Se'ns obrirà una finestra assistent en la que triarem la clau o la partitura plantilla, en aquest cas, creada des d'una plantilla, o podem triar nosaltres el propi instrument. Ens interessa una plantilla, anem a crear una melodia senzilla, anem a aprendre a utilitzar el MuseScore de manera ràpida, senzilla i bàsica. Ja per defecte podem seleccionar quin tipus de formació volem, nosaltres anem a General, clau de sol, una clau d'instrumentació més o menys aguda, i cliquem a Següent. Podem modificar paràmetres com la tonalitat, que a nosaltres ara mateixa ens dona igual, que podem modificar paràmetres com el compàs, paràmetres com la velocitat de reproducció, i d'interpretació, òbviament, i fins i tot la quantitat de compassos que ens interessa disposar. Nosaltres doncs, ficarem 12 compassos per canviar alguna cosa. En el cas de títol ficarem algo molt creatiu, com el títol. Compositor, doncs en el meu cas les meves inicials, i de la mateixa manera el copyright. Si ens interessa ficar lletrista perquè és una cançó vocal, o ens interessa ficar subtítol perquè tenim un subtítol de la nostra obra, doncs endavant. Cliquem Fet i se'ns obrirà la nostra partitura per defecte. Fixeu-vos, si cliquem el botó esquerre del ratolí i no el soltem sobre la part blanca de la partitura, podem moure la partitura com a nosaltres ens interessa. De la mateixa manera, amb el ratolí podem seleccionar cadascun dels compassos que tenim en la partitura. Si seleccionem el primer compàs, cliquem la tecla Shift o majúscula del teclat, la mantenim premuda i seleccionem l'últim compàs amb el mateix ratolí com abans, se'n seleccionen tots els compassos. Podem, fins i tot, mantenint control al teclat i clicant la tecla suprimir, eliminar tots els compassos. De la mateixa manera, si fem com en un document de text, que és el que ens hem de plantejar, clicarem Ctrl Z per a que tot torni al seu lloc. Queda clar? Molt bé, seguim. Ara mateix, sempre que vulguem editar la partitura, important, clicar tecla N. Prémer la tecla N. Fixeu-vos que de sobte en la partitura, en el ratolí, se'ns transforma amb notetes. Si tornem a pressionar a clicar la tecla N, aleshores tornem al mode bàsic de manipulació de la partitura. Important, mantenint clicat Control i amb la rodeta del ratolí podem apropar i podem allunyar la nostra partitura. Molt bé, seguim. Vos explico una miqueta la interfície. En l'esquerra tenim la paleta principal on podrem modificar dinàmiques, articulacions, editar qüestions relacionades a les digitacions de la guitarra, podrem modificar les claus, podrem modificar
textos si en el cas de que tinguem que fer una peça coral, podem modificar altres tantes coses, les barres de compàs i fins i tot part del disseny. En quin sentit s'estipula la part del disseny? Doncs bueno, sobretot aquest símbol que tinc ara mateix mantenint amb el ratolí, que podem portar de sobte a un compàs i fixeu-vos, se'ns ha dilatat el pentagrama i ens ha saltat com si d'un document de text es tractés el pentagrama a l'altre rengló. També podem fer el mateix si cliquem la tecla Enter. Enter central, no el del teclat numèric. D'acord? Molt bé. Doncs bueno, ja tenim aquesta guia del format. A dalt de tot, a la dreta, ens apareix els controls de reproducció. En aquest panell, òbviament, podrem modificar la velocitat de reproducció i altres tantes característiques relacionades amb la mateixa. A l'esquerra, al segon rengló, en segona instància, tenim totes les figures que podem modificar i podem afegir i utilitzar per a crear la nostra partitura. De la mateixa manera, sempre que cliquem una figura, en el cas que tinguem el mode edició, sempre que triem una figura i seleccionem la tecla o la icona de silenci, podrem modificar els silencis i els compassos i afegir silencis en cadascun dels compassos de la nostra partitura. Diguéssim, abans teníem tots els silencis de cada figura, al igual que les figures aquí, i en aquest cas s'ha simplificat. Molt bé. Per tal de poder escriure, doncs, com hem comentat abans, cliquem la tecla N, ara mateix selecciono blanques, col·loco els cascos per escoltar què és el que estem fent i podem fer una escala normal i corrent. Tenim una escala de do, simple. Hem acabat d'escriure, hem acabat d'editar, cliquem tecla N i n'hi anem a donar una miqueta de format. Com li donarem el format? Doncs amb la tecla Enter que hem fet abans. Fixeu-vos, seleccionem el compàs, tecla Enter, ja tenim tota l'escala en un sol pentagrama per a que sigui més visible, més fàcil controlar i ens falta una coseta. I és que si volem acabar la nostra partitura aquí, hem d'afegir la doble barra final. Fixeu-vos, ens n'anem a l'esquerra, paleta principal, penúltima opció, barres de compàs i seleccionem la nostra barra final, la que ens interessa, la habitual en aquest cas. La arrastrem fins al compàs que ens interessa i ja ho tenim. Què hem de fer? Hem de netejar la partitura, hem de treure tots aquests compassos que ens sobren aquí. Fàcil, com vos he explicat a l'inici. Seleccionem el primer compàs, mantenem pressionada la tecla Shift, seleccionem l'últim compàs i ara soltem, mantenim control pressionat i cliquem suprimir. Ja única i exclusivament ens queda la nostra escala. Molt bé, espero que vos hagi servit per tal d'agafar idea de com funciona el MuseScore a mode bàsic. Més endavant, si de cas, un altre tutorial amb alguna peça una miqueta més complexa. Cuideu-vos, que vagi bé.